No és casualitat que aquí estigui Syriza i que estigui Front de Gauche. No és casualitat. Estan aquí perquè per nosaltres són exemples de com ells a Grècia i a França han treballat i han aconseguit grans victòries. D'on venen aquests vots? Per què els han aconseguit? Els han aconseguit perquè han donat sortida a l'organització de la gent, a la indignació de la gent que ha dit prou a un sistema que és caduc i que no funciona. I Syriza ha aconseguit concentrar de forma important molta indignació, moltes inquietuds, buscant la unitat, buscant el discurs unitari i buscant una cosa, un programa per salvar el país de la quiebra a la que l'està portant el capitalisme europeu. Això és Syriza. Per això ho han aconseguit. I el Front de Gauche, què és el que ha fet? Ho deia el company. Clar que allà hi ha comunistes, hi ha gent d'esquerres, hi ha diferents partits, però li han donat sortida a la gent, a les persones, a gent que no milita en cap partit i que necessita una bandera, un programa, una referència per organitzar-se i per lluitar. Nosaltres no renunciem a Europa, però volem una altra Europa. No volem aquesta Europa. Volem una altra Europa. Una Europa de la gent treballadora, dels ciutadans, dels homes i les dones lliures que viuen en aquest continent. Perquè tenim alternativa a la Merkel, al Sarkozy, al Rajoy i a l'Artur Mas. Tenim alternativa a tots ells. I avui què ens diuen? Què ens diuen, amics i amigues? Que ens ho volen fotre tot. Això ens diuen, que ens ho volen prendre. Que per poder competir en l'economia mundial a Europa s'ha de tallar les cames. Això ens diuen. Ha de renunciar al seu estat del benestar, ha de renunciar a les pensions, ha de renunciar a la salut pública, ha de renunciar a l'ensenyament públic, ha de renunciar a tot el que tant i tant han lluitat els nostres pares i els nostres avis. Si aquí la gent no vota, els parlaments no pinten, els ciutadans no decideixen, decideixen els bancs i decideix l'oligarquia financera europea. 4 cràpules que reuneixen en un banc o que reuneixen en un hotel de 5 estrelles i que decideixen per tots nosaltres. Van dir que tot estava arreglat, que el Monti i el Mariano Rajoy havien fet un dueto i que s'havien salido con la suya, que ja estava, que això estava arreglat. I és veritat que el dilluns la prima de riesgo va fer així i la bolsa va fer així. Però ha passat una setmana. Què ha passat en una setmana? Que la prima de riesgo ha fet així i la bolsa ha fet així, perquè, companys, no van fer res, va ser un apanyo, un engany de la mateixa Europa. O construïm un gran moviment unitari, polític i social per derrotar la dreta, o ens derrotaran a nosaltres. Aquest és el nostre tria. La tria és una gran unitat, amb tots i totes els que lluitem, tots i totes que som diferents. Som homes, som dones, som socialistes, som comunistes, som ecosocialistes, som independentistes, és igual, l'enemic és un. I nosaltres no podem estar-nos barallant per petites capelletes que ens diferencien. Necessitem un programa i una lluita, un programa i una lluita. Tots endavant amb un programa i una lluita. La unitat és l'ús fonamental i, per tant, la nostra coalició té que donar un gran pas endavant. I aquest pas endavant, ho vaig dir ahir, no pot tardar. No tenim ni mesos, jo diria que no tenim ni setmanes, perquè la cosa està molt fotuda, molt fotuda. I aquesta unitat és imprescindible que comenci a caminar, que la gent treballadora del nostre país, que la gent que s'ha mobilitzat contra les hipoteques, contra les retallades sanitàries, contra les retallades a l'educació, vegi una llum i una esperança, i nosaltres li hem de donar amb un pas decidit cap a la unitat. Altres comunistes que esteu sense partit o en d'altres partits, donem també nosaltres un pas endavant, un pas decidit que creï una confluència de comunistes a Catalunya que permeti que la unitat comunista sigui una realitat i una possibilitat
i no és per l'any que ve o per l'altre, això és massa lluny. La classe treballadora no té més temps per esperar, no pot esperar-nos, vol que ara donem el pas i aviat l'hem de donar. Moltes gràcies, endavant i revolució!